Des de la coalició a la valenciana volem una democràcia de major intensitat. Per això pensem que és necessari una reforma de la llei electoral, que és molt injusta. Pensem que és necessari incrementar els mecanismes de control de la ciutadania sobre els càrrecs electes i també establir mecanismes per a la revocabilitat d'aquests càrrecs electes. La veritat és que en aquest moment el camp valencià necessita molt de suport. Nosaltres, els valencians, des del Senat i com a futura senadora, serem un paretó per a impedir que la política econòmica europea acordada en els Estats Units americans per a implantar el TTIP, això no s'aplica. A la Valenciana es fundamentalmente un proyecto de acuerdo, pero un proyecto de acuerdo que tiene que tomar entre sus prioridades una financiación justa para el país valenciano. Es necesaria una financiación justa para revertir los recortes absolutamente injustos en nuestras políticas públicas y en nuestros servicios sociales.